Són quarts de 10 del matí i el centre ocupacional Caviga està en plena activitat. L'esmorzar és una part important del dia i per això diversos usuaris, com en Paco, participen d'un taller de sucs i entrepans. Ya me he acostumbrado a hacerlo y me gusta, pero uno va poniendo rallando el tomate y otro va poniendo el pan y así, y otro va poniendo el embutido y así. Y claro, y otro va haciendo zumo. Y luego, pues, cada bocadillo que hagamos, lo vendemos, ¿no? Y sacamos dinerico. ¿Pero aquí qué hacemos? Cuando pide uno bocadillo, uno lo paga, pues, y luego lo mete. ¿Y ponemos aquí? ¿Qué ponemos? Y lo ponemos en la caja. Y ponemos aquí? Pagado un euro. Caviga treballa els hàbits, la formació i l'ocupació amb persones discapacitades de Viladecans, Gavà i Castelldefels, una qüestió que resulta bàsica en el seu desenvolupament personal. El fet d'estar en un centre com el nostre, el que els hi fa és la socialització com a objectiu principal, no? O sigui, és sortir del domicili i estar amb iguals, per tant, desenvolupant una feina tant de creixement personal com una feina a nivell terapèutic, però en definitiva venen al seu lloc de treball. A diari es potencien diferents capacitats mitjançant una àmplia varietat de tallers. L'escriptura és una actividad donde nos enseñan para que escribir, sumar y restar y todo mucho mejor para que vayamos mejorando y que la gente que no sepa lo vaya sabiendo. Muy bien, Eric. Lo has hecho todo perfecto. Muy bien. Dale, ¿qué nos traes? De otro grupo musical. La actividad de radio, lo que hacemos es un programa, cada mes hacemos uno. Pues aquí estamos los que mejores, bueno, los que mejores, no, los que escribimos un poco mejor, los que sabemos expresarnos con palabras. El grup està integrat per 90 usuaris i té una llista d'espera de 12 persones. Ells i els professionals del centre fan de Caviga un espai únic. És una satisfacció molt gran veure com la feina de la direcció, la feina dels monitors, la feina dels usuaris, la implicació que tenen, el seu esforç del dia a dia, té un resultat magnífic amb tot el que ells estan fent. Yo el taller me gusta porque aquí tengo ya los amigos hechos, porque me llevo bien con los monitores, hacemos salidas, porque estoy bien aquí, está como mi segunda casa. En poc temps, farà 10 anys que aquesta família va entrar en funcionament i per celebrar-ho s'està preparant un ampli programa d'activitats.